La Càtedra de Cultura Empresarial de la Universitat de València, Bonet Advocats i la Fundació per la Justícia han presentat la segona edició del seu programa de pràctica processal Training Program Resilience, dirigit a estudiants dels últims cursos de dret. El programa ofereix un entrenament complet de com es treballa un cas des de la primera reunió amb el client fins a la celebració del judici. El treball finalitza amb la simulació d'un judici en una sala de la Ciutat de Justícia de València, en el qual els estudiants es posen per primera vegada la toga per a defensar damunt d'un jutge i fiscal el cas. El procés, com en la realitat, finalitza amb la publicació de la sentència. És el primer programa de pràctica processal con juicios reales en la pràctica, en la Ciudad de la Justicia, con jueces, fiscales, los abogados, ellos hacen de abogados, por eso es la gran oportunidad que tienen, ¿no? De vivir en una situación lo más real posible, pues la primera vez que intervienen y que pueden vivir esa práctica, ¿no? El aprendizaje que se llevan les permite que en ese primer juicio de verdad que vayan a hacer, el miedo inicial que tenemos todos a una primera vez de algo, lo hayan perdido. Y van a estar más preocupados de ayudarle a esa persona y buscar la defensa desde el punto de vista del fondo jurídico, más que de la forma y de no saber si voy a ser capaz o no voy a ser capaz. Porque ya me he demostrado que soy capaz, ya he visto que un juez es una persona, no es un ogro, o no es alguien a quien hay que tenerle miedo, que un fiscal es lo mismo, y que al final somos personas que cada uno desarrollamos un rol dentro de un proceso judicial que no deja de ser un acto puntual y en el que todos tenemos que poner lo mejor de nosotros mismos para defender a quien defendemos. En l'esdeveniment al qual van acudir també José María Tomás, president de Fundació per la Justícia, i Rosario Serra, vicedegana d'Estudis de la Facultat de Dret de la Universitat de València, s'ha reconegut el treball dels estudiants de la primera edició quan el lliurament de diplomes va quedar suspès per la pandèmia.